que soc el coordinador executiu de la xarxa, conjuntament amb l'Agustí Fons, que és la directora d'innovació de la xarxa també. Llavors, la sessió tindrà... A veure si puc passar aquestes. Tindrà com a objectiu, de nou, revisar quins són els criteris, quines són les novetats relacionades amb els ajuts d'enguany, quin és el procés de sol·licitud i també explicar que hi ha diferents processos d'avaluació, com s'atorguen els ajuts, algunes dades clau i, evidentment, una revisió d'ajut per ajut de quins seran els ajuts relacionats amb la xarxa. I informar-vos que la sessió serà gravada, per tant, si teniu qualsevol dubte també podreu tornar a revisar aquest esdeveniment. I, en principi, si teniu qualsevol pregunta, volem que això sigui una cosa bastant viu, per tant, no tenim cap inconvenient en que ens interrompeu i que anem fent això una sessió bastant dinàmica de cara a solucionar de nou tots els dubtes que tingueu. Llavors... També podríem compartir la presentació amb totes les persones que us ho demanin o amb el públic en general. Sí, això que sigui alguna cosa molt orgànic, el que volem és de nou, que els ajuts siguin alguna cosa útil, per tant, perquè siguin útils heu de poder accedir-hi i per poder accedir-hi, evidentment, hem de solucionar tots els dubtes que tingueu. Per tant, Agustí, et passo la paraula perquè comences tu la presentació a explicar una mica les novetats, etc. Doncs mira, tu me faràs de passe de diapositives, ja pots passar a la següent, Víctor. Novetats 2026. Mireu, nosaltres volem... Hi ha una persona a la sala d'espera. Nosaltres volem fer servir aquesta eina d'ajuts com quelcom que ens ajudi a dur a terme l'estratègia que tenim com a xarxa. I veureu que enguany farem com bastanta incidència en què els ajuts compleixin una sèrie de condicions que són aquelles que volem que compleixi la xarxa al final. I aquests dos grans blocs de condicions són els que veieu representats aquí. Per una banda, volem que els ajuts fomentin el treball conjunt entre les entitats que formen la xarxa i, per tant, aquí les... No, si ho fas tu, Víctor, ja m'està bé. Sí, és perquè diu que no s'escolta gaire bé. No se m'escolta gaire bé. Sí, s'escolta una mica llunyà, per això t'apropo l'ordinador. Vale, doncs llavors jo m'apropo al micròfon del Víctor i ja està. I la segona gran estratègia, que això ha insistit molt la GAUR des de fa temps, és el tema de la internacionalització. I aquí distingim entre dos aspectes. Us preguntarem com aquest ajut al que voleu accedir contribueix a la internacionalització de la xarxa com a tal i una altra pregunta, us preguntarem també, quan l'ajut estigui lligat a una TKRV, que és gairebé sempre, doncs com aquest ajut contribuirà a la internacionalització de la pròpia tecnologia. Següent. Vinga. Ara estem aquí, no patim. Vale. Després, una altra novetat, hi ha alguns ajuts amb els que volem reforçar que la xarxa sigui vista per la resta d'agents de la societat com una xarxa que contribueix a resoldre els reptes de la societat. Per tant, el que hem estat treballant des de l'equip de gestió és els 5 àmbits de treball de la xarxa, que són aquells que veieu a la diapositiva, l'agronomia sostenible, la millora genètica, bla, bla, bla. Hem estat recopilant quines són els reptes, els desafiaments, els problemes que han definit els agents del sector, els clústers, l'administració i també els plans estratègics de les entitats acadèmiques i centres de recerca que treballen en el nostre àmbit i hem fet una recopilació de prioritats estratègiques i veureu que en alguns ajuts us demanem que identifiqueu com aquella tecnologia ajuda o contribueix a resoldre alguna de les prioritats que us sortiran llistades en el moment de demanar la sol·licitud. Següent. Exactament, aquí tenim la foto d'aquest document que se us presentarà en algun moment de la sol·licitud on veiem pels diferents àmbits quines són els reptes i desafiaments de país. Gràcies, Víctor. La següent.
Hi ha coses que, òbviament, no canvien respecte a l'antiga xarxa, no? I una d'elles és que les TKRVs per les quals sol·licitareu l'ajut han d'estar al catàleg de la xarxa. I a vegades també ens pregunteu o veiem que no tenim tots clar què vol dir que una TKRV estigui, diguem, en producció, estigui dintre del catàleg de la xarxa. Doncs vol dir 4 coses. Que les dades de la TKRV estiguin degudament omplertes, que l'IP del grup al que pertany aquella tecnologia doncs, hagi validat el registre, que la OTC de l'entitat, que és la propietària de la tecnologia, hagi validat aquella tecnologia, perquè és l'OTC qui decideix si la posem en el catàleg públic o la deixem en el catàleg privat per temes de confidencialitat, i, finalment, que l'equip de gestió de la xarxa doncs, hagi fet clic dient està tot correcte. Si hi ha alguna d'aquestes passes que no està completa, no podem dir, aleshores, que la TKRV estigui al catàleg de la xarxa. Està en procés. I un ajut, en principi, no es pot demanar quan la TKRV està en procés. Ens hem d'afanyar per poder-la omplir i que cadascun dels responsables doncs, compleixi la seva part de la feina respecte d'aquest catàleg. Com sabeu, ara tenim un portal online, que és el portal de transferència de la xarxa, on tots aquests tràmits els podeu fer sense haver de llogar papers amunt i avall. Següent. Tampoc canvia les persones que estan autoritzades o estan, diguem, subjectes a poder gaudir d'un ajut. Qui pot demanar ajut? Doncs les persones que estiguin donades d'alta de la xarxa. Llavors, per evitar errors, aquesta vegada veureu que quan ompliu el formulari no heu d'omplir el vostre nom o el nom del grup o el nom de l'entitat. Totes aquestes dades us apareixeran amb un desplegable. El drama pot ser que algú pensi que sí que està dintre la xarxa i no surti en el desplegable que li apareixerà amb els ajuts. Doncs com que no volem bloquejar ningú, sempre trobareu l'opció altra on podreu posar el nom de la persona grup que en aquests moments no està a la nostra base de dades. Per tant, quan ompliu els ajuts, vosaltres sereu conscients de les dades que estan en mans de l'equip de gestió i si heu d'aplicar altres vol dir que hi ha alguna part d'incomunicació o de base de dades que no està completa. Molt bé. Següent. Hi ha una cosa que també volem que quedi clara, que potser això, doncs, aquest conflicte no es va presentar tant a la sessió passada de la xarxa, però potser ara amb més gent sí que es podria donar, que és el tema de qui és el titular de les tecnologies que s'estan presentant per obtenir un ajut de la xarxa. Fixeu-vos que per complir l'ordre de bases, la xarxa ha de donar ajuts als que en són membres. Si alguna entitat presenta una tecnologia de la qual no és, com a mínim, la propietat, no té la propietat com a mínim del 50%, aleshores vol dir que la xarxa estaria donant un ajut a altres entitats o altres actors del sistema, la qual cosa, diguem, no estem autoritzats. Per tant, en algun moment del formulari també veureu que se us demanarà fer el que en diem test de cotitularitat. Se us demanarà a les entitats quina part de la titularitat teniu i si per qualsevol circumstància teniu menys del 50, us farem una segona pregunta. I és que si la resta de titulars de la tecnologia pertanyen a la xarxa, us sumarem totes les titularitats de membres de la xarxa, amb la qual cosa volem facilitar-vos que la suma total, si pertany a la xarxa, doncs tot i que vosaltres potser teniu un 40 o un 30, però la suma fa 60, llavors sí que podem seguir treballant amb aquella tecnologia. Tot això se us preguntarà en el formulari. I també veureu que hi ha una novetat, que us preguntarem si el responsable d'aquella tecnologia pertany simultàniament a una altra xarxa. Per què?
perquè si resulta que la tecnologia és candidata a ser o a rebre suport de dues xarxes diferents, nosaltres no us molestarem, però sí que l'equip de gestor de la xarxa això ho tindrà en compte per arribar a un acord, si cal, o si ho veiem oportú, per parlar amb el responsable de les altres xarxes i dir, escolta'm, tenim una tecnologia que potencialment pot rebre ajut de les dues xarxes, doncs com ho fem? Per tant, això és només a títol d'informació perquè nosaltres, els gestors de les xarxes, puguem comunicar-nos entre nosaltres. Següent. Molt bé. Llavors, aquí comencem a parlar del procés de sol·licitud i com a les OTCs ja ho hem estat comentant entre nosaltres, hi ha dos tipus d'accés a l'ajut. Un és la via d'una sola fase, perquè en diem la fase 1, i una altra via d'accés a l'ajut és a través d'un procés de dues fases, com a vegades també sabeu que passen quan sol·liciteu projectes a Europa o amb altres entitats. Això, per una banda, per tant, hi ha ajuts que són només d'una fase i ajuts que són de dues fases, i per una altra banda tenim ajuts que estaran o que ja estan oberts, perquè això es van obrir dilluns, i estaran oberts tot l'any fins que s'exhaureixi el pressupost, són els que diem ajuts d'accés obert, mentre que hi haurà tota una sèrie d'ajuts, que són bastants, que tenen una data límit perquè els responsables puguin sol·licitar l'ajut. Té una data d'obertura i una data màxima per presentar la sol·licitud. Endavant. I quins són aquests tipus d'ajuts de fase 1 o de dues fases? Doncs mireu, ajuts pels quals només cal omplir un formulari, que és bastant ràpid a més, que són els de fase 1, és el suport a activitat de transferències organitzada per tercers, la participació a fires amb bastant de la xarxa, nacional o internacional, i aquests són els que van en una fase, només amb un formulari. Els que necessitaran dos formularis seran els informes de patentabilitat, freedom to operate, estudi de mercat, i no ho llegeixo tot perquè ho podeu veure vosaltres, i finalment també l'ajut de finques i granges digitals en xarxes, que té una peculiaritat, que està obert tot l'any, però que us demanarem que ompliu també dos formularis. Següent. Com funciona aquesta fase 1? Doncs haureu vist a la newsletter també i sobretot a la web que allà on definim cada un dels ajuts us donem l'opció d'autoavaluar-vos. Hem fet una aplicació web a la qual qualsevol s'hi pot apuntar, que amb una sèrie de preguntes us ajudarà a saber com l'ajut que voleu demanar es posicionarà respecte als vostres companys que demanaran el mateix ajut. Aquest test d'autoavaluació és un test opcional, no és obligatori fer-lo, s'accedeix a través de la pàgina de serveis on tenim tot el catàleg, tota la llista i l'inventari de tots els ajuts que pugueu donar, i us convidem a això. Com que és molt curtet de fer, jo penso que és una bona pràctica per saber com ens situem davant de l'ajut que volem sol·licitar. Per tant, feu o no aquest test d'autoavaluació. Després també a la mateixa web teniu per cada ajut l'enllaç al que anomenem formulari fase 1. On aquí us farem el test complet de cotitularitat, de si compleix els criteris de TKRVs, de que si podeu comparar-vos o no amb les prioritats del país, el que faci falta. I en alguns casos, inclús, us demanem que ens carregueu un document. Si demaneu, per exemple, un ajut per sponsoritzar una jornada, doncs us demanarem que ens carregueu el cartell de la jornada. O si voleu fer un ajut per fer un projecte, que us ajudem a redactar un projecte innovador entre diverses entitats, doncs potser us demanarem també que ens descriviu quines són aquestes entitats i l'objectiu del projecte. Però això ens ho podeu posar com un document que carregareu des del vostre PC. Molt bé. Un cop hagueu omplert tots els camps que s'omplen online del formulari 1, l'últim botó és un botó que diu generar
document Word, llavors tot el que heu sol·licitat es converteix en un document Word que vosaltres us el podeu guardar com a prova, surt també la data, el dia en què això ho heu fet, i és la vostra prova de que heu sol·licitat aquell ajut amb aquella data i amb aquell dia. I automàticament una còpia s'envia a l'equip de gestió de l'IRTA i nosaltres en rebem també constància, no cal que ens l'envieu. Un cop acaba la data límit dels ajuts que tenen data límit, aleshores l'equip de gestió fa el següent, no? Fa un rànquing, valida les respostes, això sí que és el que haurem de fer. Un cop validades les respostes, veureu que cada pregunta té fins a un màxim de punts, per tant, ho hem intentat fer de la forma més objectiva possible. Llavors, amb el màxim de punts que pots obtenir en cada una de les preguntes, fem un rànquing de la puntuació obtinguda. I què fem amb aquest rànquing, Víctor? Doncs amb aquest rànquing el que fem és iniciar, diguem, el que és la fase 2 de la sol·licitud d'ajuts per aquests ajuts que necessiten dos fases. I això es farà de la següent manera. Com veieu, aquest prefiltre el fa, i aquesta validació el fa l'equip de gestió de la xarxa, però després hem contractat a una consultora externa perquè faci la tria final. I qui passarà a la tria final? Doncs, com que nosaltres tenim un pressupost ja definit per cada un dels ajuts i sabem quants ajuts podem atorgar aquest any en cada una de les categories, llavors passarem a la consultora el doble de sol·licituds, les millors puntuades, d'aquelles que tenim previst atorgar. I llavors serà un avaluador extern el que les analitzarà i enviarà al comitè de direcció la seva proposta d'ajuts que han de ser atorgats. I el coordinador institucional de la xarxa és finalment qui signa la resolució de cada un dels ajuts. Següent. Per tant, tenim des de l'1 de juny que s'ha publicat els ajuts. La deadline per la fase 1 serà el 21 de juny. Per tant, abans de Sant Joan ja heu hagut d'omplir el fase 1. Fixeu-vos que, tot i que el formulari del fase 1 és bastant senzillet i bastant curt, us deixem aquest temps per poder arreglar les TKRVs que potser ara us en donareu que no estan complertes. Tenim aquests dies per posar al dia totes les TKRVs. Després, a partir d'aquí, detectem aquelles que meriten passar a la fase 2 i diem aquelles que ja han quedat descartades en el procés. Això ho farem el dia 24 i el dia 25 entreguem les propostes que seran avaluades per la consultora, la qual treballarà fins al dia 5 de juliol i li donarem... No. El dia 25 farem la publicació de les presentacions i vosaltres ens presentareu el segon formulari abans del 5 de juliol. I deixem aquests dies fins al 29 perquè la consultora faci el treball. Gràcies, Víctor. Hi ha un punt addicional que no hem comentat, que és el tema de les TKRVs que han d'estar complertes formalment abans del dia 14. Això no ho havíem dit. Sí, està especificat a la web, però això no està inclòs aquí, no ho hem comentat. O sigui que us hem deixat un temps per poder posar al dia les TKRVs, però clar, les TKRVs que no estiguin completes el dia 14 ja seran per nosaltres molt difícil per poder saber si les incluïm o no les incluïm. Completes i validades, i tot el procés de validació complet, diguem-ne. Molt bé. Per evitar que hi hagi algú molt d'última hora. Molt d'última hora que no ens permetria fer la nostra feina. Correcte. Molt bé. Per tant, aquests són els dos fluxos. Jo ara no ho tornaré a repetir, però simplement recordar que hi ha un sistema d'autovaloració que és molt curt i que penso que sí que us pot ajudar a saber on esteu. El formulari fase 1 ja es pot començar a omplir i també tenim, òbviament, l'oportunitat d'arreglar les TKRVs fins al dia 14, si no... Això us donarà una puntuació i amb aquesta puntuació o quedeu descartats o passeu a la fase 2 perquè sou els que esteu millor puntuals per ser avaluats per un avaluador extern. Això és bàsicament, Víctor, el que penso que els hi pot ajudar a saber on estan i què han de fer. D'acord. Gràcies, Agustí. No sé si hi ha cap pregunta sobre aquest procediment o sobre aquest procés.
Si d'allà, bueno, podeu aixecar el braç o escriure al xat, el que us sigui més còmode. Llavors, jo us volia explicar o fer, diguem, una llistat de tots els ajuts que es presentaran enguany i anar comentant un a un. Ai, sí, perdó, no ho he vist. Sí, hola. Jordi, que et posi el micròfon. Sí, Jordi, sisplau. Sí, se'm sent? Hola? Jordi, pots parlar? Sí? Hola? Nosaltres el sentim, però des de la sala crec que no. Sí. Vale. Nosaltres, el Jordi, no el sentim. No t'escoltem, Jordi. No sé si és culpa nostra o... Sí, a veure. Nosaltres sí, Nosaltres el sentim. Sí, la resta el sentim, Víctor. Sí, el sentim. No, jo el tinc activat, perquè tinc una... De fet, el comentari que se sentia molt llunyà l'he llegit al xat, sí. Jordi, no t'escoltem. No sé si et fa res escriure-ho al xat, la teva pregunta. Sí, entenc que la resta em sentiu pels presentadors, no? Pues ho escriuré al xat. No, ara et sentim. No, perdona, ara sí. No hem en directe, perdó. Em sentiu. Vale. No, una pregunta. Això, clar, tot això que heu explicat és per els ajuts de dues fases, no? Els ajuts d'una fase no tenen el 21 del 6 com a data límit ni tot això, no? Correcte. Hi havia dos tipus d'ajuts, Uns ajuts que eren no només les fases, sinó que eren oberts. Víctor, se sent malament. Víctor, se us sent doble. Perdó, parlo a través del teu micròfon. El que dèiem, que hi ha dos tipus de processos, diguem-ne. Hi ha un procés que és obert, que aquest és el que no té deadline, que estarà obert tot l'any, que són aquests ajuts que sí que estaran en una sola fase. Com les fires. Com les fires i com el suport a les activitats de transferència. Correcte. Com les finques i granges en xarxa, que es poden demanar en qualsevol moment. Correcte. I els ajuts en dues fases, que sí que aquests són amb aquesta data límit, que és el 21. Jo crec que la pregunta que fa en Jordi és quan es resolen els ajuts que estan oberts. També. També forma part de la seva pregunta, no? D'acord. Que això potser no ho hem explicat. Això no ho hem explicat. Sí, el que hem pensat és anar fent una avaluació potser mensual i agafar tots els projectes que ens arribin a final de mes per avaluar-los i veure si compleixen amb aquests criteris d'elegibilitat de cara a anar fent la despesa a mesura que vagin arribant, per ordre d'arribada, fins a exhaurir els recursos. Sí, i llavors, exactament. I com que us hem explicat que la resolució l'assigna el coordinador institucional, nosaltres el que farem és presentar els candidats a ser aprovats en Consell de Direcció de la xarxa. Aquest Consell de Direcció de la xarxa es reuneix aproximadament un cop cada 2 mesos, a vegades una miqueta més sovint i tal, no? Per tant, la freqüència, tot i que nosaltres ho anirem avaluant a mesura que vagi arribant, la resolució tindrà un ritme que serà, diguem, en paral·lel a les vegades que es reuneixi el comitè de direcció, que és cada 2 o 2 mesos i mig. D'acord. D'acord, gràcies per la pregunta. La Carme té una pregunta. Sí, hola, bon dia a tots. Hola, bon dia. Quan heu parlat de la titularitat sobre els resultats i el tema del 50% mínim o més, també hi havia una nota que parlava de 10 punts i això no ho heu explicat, aquests 10 punts. Tens raó, Carme. Això aplica sobretot en el test d'avaluació. Al principi havíem fet un test sobre 100 punts, no? Però ens vam donar compte que aquest test no incloïa els criteris de cotitularitat. Per tant, li vam atorgar 10 punts a totes aquelles propostes que passin aquest test. Què vol dir? Si tu ets titular del 100%, home, això a la xarxa li agrada més, diguem, no? I tens 10 punts. Si ets titular al 90%, doncs tindràs 9 punts. I així successivament, no? Per tant, tindrem un barem de... El que passa que normalment tu en aquesta prova només pots tenir de 5, 6, 7, 8 o 9. Si tens menys de 5 ja no ets elegible.
doncs això és el que vol dir aquests 10 punts, que en el 100 de tots els altres criteris n'hi afegim 10 més, que són els de... Això ho hem fet així perquè a l'hora de desenvolupar l'aplicació ho vam tenir en compte una miqueta més tard. O sigui, 10 punts seria el 100% de titularitat d'una institució, correcte? Afirmatiu. Això no es correspon gaire amb la realitat actual de la recerca, en la qual normalment hi ha col·laboracions entre diferents universitats, diferents institucions que poden ser o no membres de la xarxa. Per tant, estem com perjudicant, diguéssim, el que nosaltres veiem, que és bastant habitual. Vull dir que no és molt habitual que una tecnologia sigui 100% només una institució. Evidentment pot passar, però no és el cas. Tens tota la raó, però com que hi ha una ordre de bases de la Generalitat respecte a com hem de gastar els diners de la xarxa, clar, si tu me presentes una tecnologia supercol·laboradora amb 10 entitats, que tu tens el 10% o el 20% i el 80% el tenen entitats de fora de la xarxa, jo aquí estaria ajudant a entitats que són fora de la xarxa. Jo no estic autoritzat a gastar els diners de la xarxa amb... I per això hem agafat aquest criteri de que la xarxa considerarà que compleix aquesta part de l'ordre de bases si almenys la suma de les titularitats de la xarxa, per tant aquí no estem anant en contra a la col·laboració entre entitats de la xarxa, si la suma dels de la xarxa és més del 50%, perquè és que si la suma de totes les de la xarxa és menys del 50%, jo estic ajudant amb un altre. Sí, això ja ho entenc, però vull dir que després estàs penalitzant, o sigui, s'ha d'arribar al 50%, això està clar, però per sobre d'aquest 50% també estàs com potenciant que sigui el 100, o sigui, reben més punts els que no col·laboren, vaja. I això és una mica també contradictori amb els objectius, amb l'estratègia que ens has marcat al principi de col·laboració. Bueno, de totes formes, Carme, tu has... Una pregunta sense mala intenció. Tu has fet servir el test d'autoavaluació alguna vegada? No, encara no. Doncs jo te convido, però no de bon rotllo, no estic ara examinant a ningú, Jo te convido a fer-ho perquè llavors veuràs quina importància dona el test d'autoavaluació i també ho veuràs en el formulari 1, el tema aquest de la col·laboració. Sigui entre xarxes, entre fora de la xarxa, li donem un pes enorme. Per tant, aquest defecte que tu ara veus en teoria, m'agradaria que m'ho comentessis després d'haver fet servir almenys alguna vegada el test d'autoavaluació, per veure si ho hem sabut compensar prou bé o no, Carme. Val, d'acord. A més, simplement per acabar de reblar en clau, que a més si les dues entitats són de la xarxa, malgrat que estigui dividit la cotitularitat també. Sí, això està clar. Sí. Quan a la xarxa tenim gairebé totes les universitats. I llavors aquests, quan facin el criteri de col·lectiu, treball col·lectiu o de col·laboració, tindrà la màxima puntuació. Clar, el que perds per un cantó es compensa per l'altre. El que perds per un cantó ho guanyes per un altre. Amb escreix, jo crec. Sí, perquè l'altre són 50 punts. Exacte. I la cotitularitat només 10. D'acord. Ho mirem. I sí que és un criteri que ens va, amb moltes cometes, imposar la GAUR. El fet de que aquesta nova edició de la xarxa es potenciés la col·laboració entre, sobretot, membres de dintre de la xarxa, entre grups, entre institucions, entre investigadors i també fora de la xarxa. Correcte. De fet, era el punt que volia potser començar dient per fer el resum dels ajuts, que hi ha aquestes 3 indicacions de la GAUR. El primer és fomentar la col·laboració entre membres de la xarxa, entre investigadors, etc. També, com deia l'Agustí abans, fomentar la col·laboració, potser em poso jo el micròfon així. D'acord. Fomentar la col·laboració entre les xarxes i també fomentar la internacionalització. Són els 3 punts diferencials que la GAUR ha posat més pes de cara a aquesta edició d'enguany. Llavors, aquí simplement us volia posar la llista d'ajuts, que ja, de fet, l'Agustí ha fet un primer overview. Llavors, m'agradaria
anar a cadascun d'ells fent una revisió ràpida, una breu descripció d'aquest ajut que inclou quin és l'import i la seva cobertura i alguns criteris d'elegibilitat. I de nou, fem-ho bastant àgil. Si teniu dubtes sobre qualsevol ajut concret, doncs, sisplau, interrompeu-me. Llavors, sobre l'ajut de suport a activitats de transferència organitzades per tercers. Doncs això és, si alguna de les entitats vol participar en jornades, tallers, seminaris, doncs bé, la xarxa avaluarà com pot aquest esdeveniment ajudar als objectius de la xarxa i com donar suport a activitats de transferència i divulgació i també avaluar quina és la visibilitat. És a dir, per nosaltres és molt important que si hi ha qualsevol tipus d'esdeveniment d'aquest tipus en el qual hi ha una TKRB o un grup participant de la xarxa, doncs que hi hagi molta visibilitat a la mateixa, els logos, etcètera. En quant a import i cobertura, es preveuen 5 ajuts durant aquest any. No hem volgut donar un import perquè, de nou, depenent l'interès estratègic, la visibilitat de portada, és a dir, avaluant quines són les contraprestacions, nosaltres podrem arribar més o menys lluny en cadascun d'aquests ajuts. És veritat que, com sabeu, la xarxa té uns recursos limitats, però bueno, ho anirem analitzant un a un. I de nou, com a criteris d'elegibilitat, que estiguin molt ben alineats amb els objectius de la xarxa, que és la transferència de tecnologia, l'augment de TRL, i que de nou que es compleixin amb tots aquests criteris de comunicació i difusió que per nosaltres són importants. I Víctor, si jo sóc un investigador de postcollita que organitzo per l'UPC una jornada internacional de postcollita i tal, que és superinteressant, jo puc demanar un ajut per sponsoritzar i cobrir part dels costos d'aquest seminari científic? Evidentment, no? No! No, perquè no és un seminari de transferència de tecnologia. Te'n recordes que un dels criteris que mirarem des de la xarxa és que la jornada que voleu sponsoritzar tingui un component de transferència de tecnologia. És a dir, que s'ensenyin alguna de les tecnologies de la xarxa, que potser la xarxa tingui un lloc on explicar el seu model, algun cas d'èxit. O sigui, ha de ser, si és un congrés científic, que n'hi ha molts i que a més els nostres clients potencials, que són els investigadors, és el que més els agrada, aquí serem bastant selectius. Vale, molt bé, gràcies, Víctor. Sí. I també és important el tipus d'activitat que finançarem, això és molt important. Efectivament. Per això deies tu que l'equip ho analitza. Ho analitzarem amb molt detall perquè potser amb les edicions anteriors ha sigut més laxa i ara volem que les activitats tinguin un clar orientades a temes de transferència específicament. Molt bé. D'acord. Llavors, participació en fires en què hi hagi un estand de la xarxa de forma col·laborativa, tant nacional com internacional, que són dos ajuts que estan molt lligats, doncs, evidentment, el que volem és que en anteriors ocasions una sola entitat podia demanar aquest ajut, ara el que volem és fomentar la col·laboració entre elles. Per tant, és important que identifiquem quins són els esdeveniments nacionals i internacionals que són més interessants per a la xarxa i que diferents entitats s'hi poden beneficiar de cara a portar-hi tecnologies que emergeixin de la mateixa, de forma agregada. Això és molt important. I de nou, que estiguin molt ben alineats amb els objectius de la xarxa, la internacionalització, donar visibilitat als objectius de la mateixa. I el que volem és que hi hagi una promoció conjunta. Llavors, la xarxa fomentarà tindre un stand en l'espai i també que les entitats que hi participin vinguin i col·laborin per fomentar la posada en coneixement i la visibilització dels resultats de la mateixa. Aquí ens plantegem a priori que hi hagi un ajut anual, tant per la nacional com per la internacional. En el cas de la nacional plantegem fins a 6.000 euros, en el cas de l'internacional fins a 8.000. I això, com bé dèiem abans, és un accés obert que es podrà demanar en qualsevol moment i es anirà fins a exhaurir els... Molt bé. I, Víctor, aquests 6.000 o aquests 8.000 són per pagar els viatges i els hotels dels participants? Bueno, és una bona pregunta. De nou, té que ser relacionat amb la fira, per tant sí que hi ha alguns ajuts que poden ser relacionats amb la participació dels viatges i de l'estança, etc. Però ho farem amb la mesura que puguem, perquè la prioritat... El gruix és pagar l'estant. Això és el que... Per tant, amb aquest preu està inclòs, d'aquest preu hem de deduir el que ens costi fer l'estant, el que quedi per viatges i hotels. Sí. I per accés a la fira mateixa. Sí, que normalment te'l regalen quan tens estant. I veient la gent que ve, triarem, la gent que demana, triarem quina fira anem.
Exacte, si molta gent demana la mateixa fira, serà la indicació que aquesta és la fira que ha de donar suport a la xarxa. Correcte? Correcte. Llavors, amb ajuts que ja comencen l'avaluació de la fase 1 i fase 2. Doncs, aquests són els ajuts que principalment tenen una continuïtat vers la xarxa antiga, per tant, han estat aquells que vam veure que tenien més sentit, no? Diguem que es va fer una criba de quins van tindre els millors resultats a la xarxa prèvia i aquests, diguem, que han tingut continuïtat en la xarxa 2026-2028, no? El primer és l'informe de patentabilitat i, de nou, el que intenta identificar és si hi ha una tecnologia resultat que és prou nou i que és susceptible de tindre aquest potencial de ser protegit per una patent. L'objectiu és ajudar els grups de recerca a prendre aquest tipus de decisions, revisant quin és l'estat de la tècnica, si és innovador i diferenciador, en fi, el que és un informe de patentabilitat. En principi es preveuen que hi hagi 3 ajuts durant la convocatòria d'enguany, un topall de fins a 800 euros i, de fet, hi ha uns criteris d'elegibilitat que podeu veure, però en principi és sobretot que tingui un TRL superior a 4. Molt bé. I, Víctor, i si jo estic omplint el formulari i Quim em demana que per poder-lo demanar he de tenir un IPRL, que és el Readiness Level de la propietat, valor a 3, ostres, i ara jo no me'n recordo la meva tecnologia, quin IPRL tenia? Això com es farà? Entenc que hi ha uns criteris, no? Hi ha uns criteris marcats. El criteri és que diu aquí, però ara jo què? Hauré de posar a dintre del formulari quin nivell té d'IPRL? En el catàleg, no? Llavors, sí, d'acord, és que ara som molt moderns i ara el propi sistema ens ho fa automàticament, no? Efectivament. Per tant, jo crec que això serà la cosa que més agradarà als investigadors i a la gent i a les autris i tal que demanin aquests. Tots els criteris que hem fixat en aquesta convocatòria, la informació dels quals ja es troba dintre del portal, no us la demanarem, la importem automàticament de la base de dades del portal. Per tant, veureu que des del punt de vista de la investigació és totalment transparent. Se us presentarà els valors que tenim a la nostra base de dades. No us heu de preocupar d'anar a buscar la fitxa, de veure què és el que vau dir en el portal al seu dia, que va. Us ho donarem nosaltres extraient-ho automàticament de la base de dades. Sí, és un exercici que hem fet de cara a que, també era una de les consultes que havíem fet, de facilitar tot aquest accés de volcar informació dintre de la plataforma i després que el procés de demanar d'ajuts sigui el més senzill possible. D'acord. També un altre ajut que plantegem és el de Freedom to Operate, que el que pretén aquí no és veure si un resultat és patentable o no, sinó veure quin és el camp de mines al voltant d'aquest concepte, de realment si hi ha altres patents que puguin competir. I això és una anàlisi molt interessant per a alguns ajuts, sobretot en fases més avançades de valorització, i que inclou, de nou, quina és l'anàlisi de patents existents i sobretot veure que no hi ha conflictes i, per tant, hi ha espai per poder protegir un dels resultats. El que preveiem és que hi hagi un ajut d'enguany fins a 3.000 euros i, de nou, també marquem com a criteris d'elegibilitat un TRL 4 i un IPRL que sigui igual o superior a 4. D'acord? Escolta'm, i si el resultat aquest dona bé i decideixo fer una patent, aquest ajut també em paga el que és el cost de la patent, el cost de presentar la patent? Malauradament no. Malauradament no. Això el que paga és només un consultor que et fa aquest anàlisi previ. Escolta, i si jo ja tinc un consultor a la meva autri, a la meva universitat, que m'agrada molt i que vull que ho faci amb aquest, vosaltres me doneu els diners i jo li pago? O com ho fem, això? No, això sempre s'ha de pagar a través de la xarxa, no? Molt. A través de la xarxa. És més, això també és una de les qüestions que tenim en discussió, no? Si l'entitat pot seleccionar el proveïdor, no? I això és el que també podem discutir. Nosaltres, evidentment, tenim una llista de proveïdors que estan autoritzats, diguem-ne. Si estan homologats, jo crec que són flexibles i escoltarem la proposta que ens facin les autris. Correcte. O sigui que, de nou, aquí també volem entrar en aquesta interacció amb vosaltres. Molt bé. El que volem ser sempre és útils. Així fem. D'acord? Tanmateix, l'estudi de mercat, identificar si hi ha una necessitat real i en quins sectors o clients potencials poden estar interessats en algun de les TechRabes dintre de la xarxa. Això et permet fer una vista d'ocell, d'exactament quines són les oportunitats que hi ha relacionades amb un concepte que inclou ajut, de nou, anàlisi de mercat, objectiu,
identificació de clients potencials, això. Potser hi ha algunes TKRBs que potser tenen un camp d'aplicació ampli i això et pot ajudar a focalitzar, de cap a on puc orientar-me en primer lloc perquè hi ha més interès comercial, doncs aquest tipus d'ajuts et poden guiar d'aquesta manera. El que plantegem és que hi hagi fins a 3 ajuts. A més, aquest estudi de mercat va ser algo bastant prolífic a l'antiga xarxa. En va haver-hi molts i, a més, els resultats que es van obtindre, en general, estem encara parlant, han sigut molt satisfactoris. I, com deia, es preveiem que hi hagi fins a 3 ajuts amb una cobertura de fins a 4.000 euros per cadascun d'ells. I, de nou, quins són els criteris de l'elegibilitat? Sobretot, que no hagis demanat un ajut previ. Igual, no? I en aquest cas, com és de nou una que és bastant vista d'ocell, no demanem un TRL mínim en aquest cas. Escolta, Víctor, i com que aquest és un ajut que és molt sol·licitat, si se'n presenten 8, quanta gent passarà a la fase 2? Només 6. Només 6, perquè com dèiem abans, a la fase 2 només avaluarem el doble de propostes de les quals presentarem. Molt bé. Per tant, si se'n presenten 8, 2 quedaran fora i 6 els avaluarà un consultor extern, exactament. Molt bé. A més, no sé si ho hem parlat abans, però aquest consultor extern proveirà un informe a cadascun d'ells de per què han sigut seleccionats o per què no i com poden millorar. De per què sí o per què no. Els guanyadors o no guanyadors tots rebran un informe del consultor. Un informe motivat, sí senyor. Llavors, quant a mapatge i cerca de clients potencials, doncs, potser aquí és un pas més endavant de poder identificar ja potencials clients o socis col·laboradors de cadascuna d'aquestes tecnologies. També va ser un dels ajuts bastant prolífics en l'anterior convocatòria i també el resultat va ser molt satisfactori de quan hem estat parlant amb les entitats i participants del mateix. Doncs què identifiquem? Què inclou l'ajut? Identificació de clients potencials, cerca d'empreses, segmentació de potencials usuaris, inclús una part que ha sigut molt interessant, el tema d'entrevistes, entrevistes amb actors potencialment interessats. Això ha estat, de nou, molt ben valorat per part de les entitats que hi van participar. Es plantegen també, molt similar a l'anterior, 3 ajuts anuals, fins a 4.000 euros, i quins són els criteris d'elegibilitat. En aquest cas sí que, per ser alguna més concret, demanem que tingui un TRL 4 superior, i això del transfer status ja és in process, quan entreu la tecnologia al portal, hi ha una pregunta que us fa, és que si us preguntem si la tecnologia està preparada per ser transferida, encara que no estigui TRL 9, però si teniu ja un pilot per poder ensenyar, si teniu ja les condicions per poder començar a fer aquestes indagacions de mercat. Com que alguns de vosaltres ens dieu que no, que això encara no està preparat perquè no està finalitzat, no teniu un minimal viable product i tal, doncs contesteu que no. Si heu contestat que no al transfer status, òbviament no cal que demaneu aquest ajut, sisplau, perquè encara no esteu preparats. Per tant, quan sol·liciteu aquest ajut, el sistema automàticament us dirà el que vau posar en el seu dia quan vau introduir la tecnologia respecte a si està preparada o no per... I escolta'm, i què passa si, com que això ja fa 2 o 3 anys que ho vau fer i a data d'ara la situació ha canviat, Anna, que la tenim aquí i tal, sabeu què us farem? Us posarem a l'enllaç al portal d'aquella tecnologia perquè fent clic i acreditant-vos en les vostres credencials pugueu fer les modificacions que creieu necessari, perquè l'objectiu no és fastidiar a ningú, sinó donar-vos totes les eines, totes les facilitats, primer, perquè el catàleg de tecnologies estigui al dia. Això és el màxim, diguem, orgull per part de l'equip de gestió, no tenir una base de dades que estigui actualitzada. Us donarem l'enllaç i tal. Això ho provareu quan proveu de fer el formulari 1, dieu-vos si funciona. Totes les proves que hem fet fins ara sí que han funcionat bé. Per tant, endavant. La Carme té una pregunta. Ha aixecat la mà. Carme, sisplau. No et veig, però sisplau. Ai, no, jo no, no sé si una altra Carme. Sí, Carme? Estàs mutejada. Endavant, Carme. Carme, volies dir alguna cosa? M'ho pregunteu a mi? Sí. No. És la mà d'abans? Sí, suposo. Jo no he aixecat cap mà, perdoneu.
Perdoneu. Seguim, Víctor. D'acord, gràcies. Intentaré potser accelerar una mica perquè veig que en 10 minuts i també volíem fer alguna part de preguntes. Validació de proposta de valor a través d'un consultor extern especialitzat, treballant per identificar quin poden ser els potencials usuaris, clients, beneficiaris, potencials de tecnologia i, de nou, veure una primera visió externa i pràctica sobre l'interès real sobre una proposta concreta, i els seus possibles usos i els beneficis que pot portar a la societat. Què inclou? Doncs identificació d'aquests potencials usuaris i clients o beneficiaris, veure les problemàtiques del sector, entrevistes amb agents rellevants. Això té certa similitud amb un ajut que hem comentat, però això encara està per un TRL més avançat, diguem-ne, per tots els criteris d'elegibilitat, marquem un TRL com a mínim de 6 o superior. Considerem que estiguin bastant madurs. Molt similar també, 3 ajuts enguany, fins a 4.000 euros, a veure, són 2 fases. I passo una mica àgil, si hi ha algú que té preguntes, si us plau, que ens interrompi. Informe regulatòria. És espanatori, no? També 2 ajuts previstos, fins a 4.000 euros i TRL amb un TRL 6 o superior. De fet, això enguany, l'any passat va haver-hi poquets. Full de ruta del mercat. Aquí n'hi ha 2 molt similars, un vers la tecnologia i un més a la línia de recerca. Són molt semblants, un està més centrat en una tecnologia com a tal i l'altre té una visió més estratègica, diguem-ne, no? Que, de nou, quin és el full de ruta és identificar, ajudar els equips investigadors tant que una tecnologia o la seva recerca cap a on la poden orientar, no? I sí que hem de dir també, perquè ningú se lleve a enganyo, que el comitè de direcció, a la seva última reunió, va aprovar que aquests ajuts els porti a terme amb les eines que tenim també de suport i d'intel·ligència artificial per a les OTRIs, doncs les eines que hem anat adquirint en fases dels anys anteriors i les que tenim ara, doncs la proposta de que qui realitzi aquest full de ruta de mercat de la tecnologia i de la línia de la recerca sigui el personal de l'equip de gestió de la xarxa. Així estalviem també diners per gastar en consultors, ja que aquest any tenim més persones dintre de la xarxa. Si això suposa un problema de confidencialitat per a l'entitat que presenta l'ajut, aquí us recomanem que no el presenteu. Perquè nosaltres, no llogarem un consultor per fer aquesta tasca. Per tant, si creieu que el nivell de confidencialitat és suficientment baix com perquè les persones... Jo aquí trenco una llança. Tenim una sèrie d'acords signats que cobreixen perfectament els temes de confidencialitat. O sigui, la confidencialitat està garantida. Ara, si per algun motiu encara voleu una confidencialitat extra, que sapigueu que els avaluadors serem nosaltres, els avaluadors i els executors. Jo crec que tu ho has explicat molt millor que jo. Però la confidencialitat està garantida perquè hi ha acords tant amb l'acord de col·laboració entre les entitats que la confidencialitat està garantida en tot moment. Jo crec que, gràcies, Víctor, perquè efectivament això s'havia de dir al principi. Però jo penso que en aquesta reunió és important dir-ho perquè és un ajut una miqueta especial. Correcte. La diferència és que no hi haurà una entitat externa que ens ajudi a fer això, sinó que això ho farem des de la pròpia xarxa, com bé deies, amb la voluntat d'ajudar, de que no disposem de tots els recursos que ens agradaria, tant de bo els tinguéssim, però no els tenim, i llavors això és una manera de donar també ajuda, servei a la xarxa, fent aquests fulls de ruta tant de tecnologia com de mercat. I així serà. Llavors, com podeu veure, hi ha un TRL mínim i també hi ha la condició sine qua non de que no ha rebut un ajut similar anteriorment. Formulació de projectes, això és quelcom que també va tindre bastant d'èxit en la convocatòria anterior. La particularitat d'enguany és que han de ser projectes col·laboratius. I això va molt en línia amb el que dèiem abans, que volem fomentar la col·laboració, la relació, que l'ecosistema realment s'integri, no sigui una xarxa, sinó que hi hagi realment una interacció i que sigui una entitat viva. I per això volem fomentar que si algú té una necessitat de demanar un projecte de recerca, ja se pot ajudar a que hi hagi un consultor expert que ajudi a preparar aquesta proposta, sempre i quan sigui de forma
col·laborativa. Jo aquí el Jordi, el Víctor, com s'està estrenant, ha dit projectes de recerca. Bueno, han de ser projectes orientats a la innovació. És a dir, per exemple, la convocatòria de projectes innovadors que estan enfocats a portar alguna cosa afinant al mercat. Si anem a un projecte europeu, home, que tingui per almenys la paraula I en la tipologia. Sabeu que hi ha les RIGAs, no? La Research and Innovation Action. Ha de tenir la I en algun moment o en algun lloc. O sigui, un IRC, un projecte del Research Council que sigui purament de fer avançar la ciència, nosaltres segurament ja. Però això ja, jo crec que els nostres oients això ja ho van captant, no? Però un EIC sí, de l'European Innovation Council, evidentment. El de l'EIC és total. Aquests, tant de un Pathfinder, un qualsevol ajut d'aquests, estaríem encantats en poder-vos ajudar a finançar una persona que us ajudi a redactar-lo i a tenir... Con pruebas de concepto. No. ¿Las pruebas de concepto de qué? Del Ministeri. Ah, no? Les proves de concepto sí? Sí. Perquè sí, perquè això ens acosta a la... Proves de concepto també. Vinga. D'acord, doncs hi haurà 2 ajuts previstos per enguany i fins a 2.600 euros per cadascun d'aquests ajuts. Llavors hi ha els Living Labs, que també va ser algo bastant exitós, diguem-ne, que com bé sabeu, aquests Living Labs són aquests espais col·laboratius on tecnologies, coneixements i solucions innovadores estan conjuntament, són aquests espais de co-creació, etc. Tothom els coneix bastant bé, de fet, va ser molt exitós. Enguany preveiem que hi hagi fins a 5 ajuts, amb una dotació de fins a 10.000 euros. Quan el criteris d'elegibilitat vam marcar que els Living Labs que ja van tindre un èxit en l'anterior convocatòria hagin conclòs i finalitzat tota la subvenció, i en aquells nous Living Labs que compleixin els criteris de definició establerts que estan en el propi formulari, es trobareu. Exactament. En el formulari us apareixerà els criteris xarxa per poder demanar un Living Lab. I fixeu-vos la primera frase que diu en la descripció: ajut destinat a donar suport a la promoció, difusió i dinamització. O sigui, no és un ajut per crear un Living Lab. Per tant, això sí que és important que les entitats ho tingueu clar. Demaneu ajuts al Living Lab quan l'entitat decideix que això és estratègic per l'entitat, per la universitat, pel centre de recerca. Llavors, un cop vosaltres decidiu que el Living Lab, perquè el Living Lab durarà més que l'ajut que rebreu. Nosaltres us donarem un ajut per, el que diu aquí, per promoure, per difondre, per dinamitzar alguna de les activitats que fareu. Però si l'entitat no li dona suport al Living Lab, jo us diria que no us metáis en camisa de 11 varas, perquè el suport que rebreu de la xarxa, primer, que l'haureu de demanar cada any, i a vegades en tindrem i a vegades no en tindrem, no? I el que esperem nosaltres és que el Living Lab tingui una durada en el temps. Això és important. Bon punt, bon punt. Hi ha una pregunta al xat de la Pepi Broncano que diu: podeu explicar com es fa el primer pas de reconeixement per part de la xarxa d'un Living Lab que encara no està reconegut? Hi ha un formulari on es verifiqui que es compleixen els criteris establerts? Correcte. En el formulari de fase 1, quan la Pepi Broncano accedeixi a l'ajuda del Living Lab, li demanaran una sèrie de coses i tal. I veurà que li donarem un link en el que clicarà i sortiran totes les condicions que la xarxa demana per ser reconegut Living Lab. I, bueno, jo dic totes com si fossin moltes, i caben totes en una pàgina d'un PowerPoint. Allí tenim, si en la fase 1 ella compleix objectivament els requisits que li demanem, llavors en la fase 2 aquí sí que li demanarem les activitats per les que vol el suport, li demanarem les entitats que participen, li demanarem les activitats de co-creació que faran amb elles. O sigui, això és per evitar que la Pepi Broncano hagi d'escriure molt, a vegades sense un bon fi, doncs el formulari que li agafaran, Pepi, jo crec que no trigaràs més de 7, 8 o 9 minuts en fer el formulari de fase 1 del Living Lab. Llavors ja ho tindràs fet. I si estàs entre el rànquing de les millors, llavors te direm, llavors hauràs de gastar potser 3 o 4 hores a fer el formulari de fase 2. Una altra pregunta diu: han de ser Living Labs exclusivament situats dins de Catalunya? Bien, bona pregunta. Home, si una entitat catalana té
Nosaltres, ja veureu que les instruccions aquestes, que potser encara no heu llegit, perquè, clar, no heu clicat a dintre, nosaltres distingim entre Living Labs físics i Living Labs virtuals. O sigui, un Living Lab pot ser un espai de dades. Llavors, aquest el tenim en un servei a Panamà on estigui el servidor. Per tant, amb els Living Labs virtuals, aquesta pregunta em sembla que no toca. Si la pregunta la fa pels Living Labs que tenen una ubicació concreta, bueno, jo no m'ho havia plantejat mai que una entitat catalana que té seu a Catalunya vulgui fer un Living Lab fora de Catalunya, no? Doncs que ens ho digui. I ho valorarem. I ho veiem, i veiem el per què, i veiem... També potser podem preguntar a la GAUR, podem fer moltes coses. Veureu, mira, això em dona peu també a explicar que al final del formulari del FASI, com que potser hi haurà preguntes que no us hem fet o dubtes que no han quedat aclarits amb les preguntes que us hem fet, com per exemple aquest. Escolta'm, jo vull fer un Living Lab físic, sempre teniu un requadre al final per fer-nos totes aquestes inquietuds, expressar-nos aquests dubtes que no us hem preguntat, i ho feu amb un text lliure, amb un calaix, al final del formulari fase 1. D'acord, endavant. Doncs mira, finques i granges digitals en xarxa, crec que és l'últim que tenim. De nou, impulsar la transferència i adopció de solucions digitals capaces de generar o captar dades de les finques i granges digitals de cara a crear processos de presa de decisions. De models per l'ajut a la presa de decisions. Correcte. Oh, fantàstic. Aquest ajut és un dels millors. O sigui, és dels menys utilitzats perquè és un dels que més costa, no? Però aquí sí que jo diria, no demaneu aquest ajut de les finques i granges digitals i en xarxa si la vostra entitat, el vostre grup de recerca o l'investigador que ho està demanant, diguem, no ha desenvolupat un aplicatiu que actualment algun agricultor, algun ramader, algun assessor agrari ja està fent servir per generar dades sobre el territori. O sigui, si vosaltres el que voleu és dissenyar un dispositiu i tal per captar dades, demaneu un projecte de recerca a Indústria del Coneixement. No ens ho demaneu a nosaltres. Però si ja teniu el dispositiu, per exemple, a Lleida tenim un dispositiu per ajudar a gestionar les males herbes, no? I està captant dades del territori. Aquest sí que pot demanar el finques i granges en xarxa. Per exemple, a l'IRTA tenim el BDPort, que agafa dades de les granges de porcs, d'engreix o de cria i tal, a no sé quantes finques de no sé quantes llocs de Catalunya i de tota Espanya. Com que el dispositiu ja el tenen, aquest pot demanar un finques i granges. Però és que jo vull dissenyar un dispositiu per captar dades. Bé, doncs desenvolupi-el vostè i quan ja el tingui desenvolupat i ja tingui algun ramader o algun agricultor que l'està fent servir, demanin el finques i granges digitals en xarxa. Està clar, està clar. Llavors, en aquest cas, tenim 3 ajuts previstos per enguany i fins a 6.000 euros cadascun d'ells. Molt. I aquí sí que hi havia això, aquesta particularitat, que és un ajut obert, però amb 2 fases, amb una avaluació interna, de fet. És una mica la particularitat. Aquesta és la particularitat perquè volem assegurar-nos que qui demana aquest ajut, al final acabarà desenvolupant algun model. I això ens posarem i els ajudarem al màxim. Doncs jo crec que ja els hem visitat tots. Llavors, no sé si teniu cap pregunta addicional o hi ha cap pregunta... El xat no hi ha preguntes. Queda el torn obert de paraula, intervencions, inquietuds que vulgueu fer-nos arribar. El Jordi té la mà aixecada. També, sisplau, Anna, perquè jo no escolto, Jordi, estàs mutejat? Ara, oi? D'acord. Una pregunta. Abans ho heu comentat, però no m'ha quedat clar si la teva tecnologia, si el que sigui, no surt al catàleg del portal, quins passos hem de fer o a qui ens hem de dirigir perquè surti? Bueno, realment crec que l'Anna Dalmau molt diligentment va contactar totes les entitats per indicar quin era el procés d'adscripció o de poder pujar aquestes TKRBs al portal. Això en principi ho rep cadascun dels investigadors principals i aquest investigador, aquesta investigadora és el que pot, diguem-ne, repartir joc amb altres membres del seu grup, d'acord?
Si heu tingut qualsevol... És molt important, perquè com dèiem, ens hem marcat un termini intern de fins al 14 de juny per acceptar per aquests ajuts que necessiten una TKRB associada. Per tant, si teniu qualsevol incidència, feu-nos-ho saber el més aviat possible i donarem solució. Ara mateix, aquests dies hem estat solucionant alguns problemes, això perquè havia canviat l'investigador principal, o, en fi, qualsevol incidència en aquest sentit, fes-nos-ho saber i solucionarem a la major brevetat. Per entrar al portal només cal el mail del vostre mail institucional, podeu demanar reset password i us crea una contrasenya nova, podeu entrar. IPs teniu l'encàrrec de donar d'alta les TKRBs que voleu i després podeu assignar un responsable perquè porti el dia a dia de la completació d'aquest TKRB. Llavors, cal que l'IP doni el vistiplau que aquella TKRB està bé i que pot ser publicada. També pot quedar en l'intern, pot quedar com a privada perquè hi ha algun conflicte d'interès i no voleu que sigui pública. Això també seria vàlid i la consideraríem com una TKRB donada d'alta. Sí, completament. També cal que el vostre KTT doni el vistiplau. Els KTTs també podeu entrar amb el vostre correu institucional i veureu les tecnologies que entreu a cada grup i podeu anar donant les validacions. I llavors, per part nostra, també anirem validant. Calen aquestes 3 validacions. I veureu que hi ha una part d'entrar les dades pròpiament de la TKRB i al final hi ha una part, com deia l'Agustí, que té relació amb l'IPRL, amb si està a punt de transferir-se o no. El tamany del mercat. Exacte. Els anys que costarà portar aquesta tecnologia al mercat. Tot això, sisplau, ho heu d'omplir tot. Exacte. I veureu les dades que us falten perquè sempre tindreu un percentatge que es diu quant de complerta està aquella TKRB. No sé si hem respost la teva pregunta, Jordi. Entenc que el portal és xagritech.net, no? Aquest és la web. Això és la web, sí. I aquí pots veure el catàleg públic. Però us vaig fer arribar un correu on teniu l'adreça del portal. Si cas ara us la copiaré aquí al xat. Sí, copia al xat perquè tothom se la copiï. Sí. Tanmateix, veig que el Pol Llagostera també té la matxacada. Estàs mutat, Pol? Sí, sí. Sí, perdó. Sí, estava... Sí, és que no he pogut estar al principi, però estava un link que està diferent, que l'havia accedit des de la web. Llavors, no sé si ho havíeu dit ja, sobre els terminis i fases dels ajuts. No m'ha quedat molt clar la diferència entre fase 1 i fase 2 i si els ajuts són anuals o com, els terminis. Sí, just et poso la slide on identifiquem... Això és realment per fase 2, O sigui, que té 2 fases, diguem-ne. De fase 1 és una convocatòria oberta que també s'ha obert el dia 1 de juny i estarà oberta fins a final d'any i llavors, en funció de com vagin arribant les peticions, doncs anirem analitzant i com explicava l'Agustí, doncs tots aquests ajuts al final s'han de validar per comitè de direcció, per tant, cada 2 mesos escaig, tenen com un batch que podem haver avaluat i donat solució. Llavors, en els ajuts que són en 2 fases, hi ha una primera fase que hi ha una avaluació interna que intenta ser el més objectiva possible, que a més hi ha una eina que es diu autoavaluació, que et permet a tu mateix veure si compleixes o no compleixes per cadascun dels ajuts i si no compleixes el per què. I llavors, en aquest formulari de fase 1 hi ha una primera avaluació que es fa interna, que és, de nou, us donem 20 dies perquè podeu emplenar els TKRBs correctament, perquè podeu demanar l'ajut fins al dia 21 de juny. Llavors, farem una avaluació, de nou, un criteri, un rànquing en funció de la puntuació d'aquesta avaluació fase 1 i en els ajuts que facin cap a fase 2 el que farem serà utilitzar un avaluador extern que el que farà serà avaluar el doble de propostes d'aquelles que volem donar. Sí, senyor. D'acord? I això succeirà, doncs, de nou, publicarem quines són, diguem, els agraciats que poden plantejar la fase 2 el dia 25 de juny, donarem 10 dies perquè ens vingui informació pertinent per poder complimentar correctament aquesta fase 2 i llavors aquest avaluador extern avaluarà des del 5 fins al 29 en el qual farem la publicació
de quines han sigut les empreses, o perdó, els centres que... I aquesta serà l'única convocatòria de 2 fases que farem a l'any 2026. No us tornarem a emprenyar més en l'any 2026. L'única, en principi... En principi... Sí, llevat que sigui un desastre i que no se'n presentin o que tal i que n'haguem de tornar a fer un altre, però... La nostra voluntat. La nostra voluntat, i l'ideal seria que hi haguessin moltes propostes i que exhauríssim el pressupost i que llavors el 2026 ja amb això ja podem fer. I el 2027, llavors segurament ja no tan tard, però segurament abans de la primavera, que s'acabi la primavera, doncs tindríem un sistema similar per l'any 2027. D'acord, merci. De res, Pol. La Pepi Broncano tenia una matxacada també, Pepi? Endavant. Sí, mira, he entrat al formulari a la fase 1 i en la categoria de Living Labs i he arribat al pas 7 que posa Living Lab acreditat o amb un pla d'acreditació, això als criteris específics, o acreditació amb la xarxa ENOLL. Llavors hi ha com 3 puntuacions, si no existeix pla 0, si existeix un pla 10 i si existeix acreditació 25. Què vol dir Living Lab acreditat o amb un pla d'acreditació? Pepi, moltes gràcies per aquesta pregunta, Pepi. Mira, els Living Labs a Europa tenim la possibilitat d'adherir-nos a una xarxa europea de Living Labs, que és la xarxa ENOLL, European Network of Living Labs. I això és un procés que inclús té un cost d'uns 700 euros, que si tu vols acreditar-te, com que ells t'envien un auditor, doncs tu has de pagar l'auditor i tal i que qual. I la xarxa et pot pagar aquest cost, el cost de l'acreditació del teu Living Lab. Aquesta, acreditació és la que la xarxa, amb la que estem nosaltres més acostumats o és la que coneixem més. Però potser se'ns escapa algun altre tipus d'acreditació que existeixin pels Living Labs. No sé, potser un Living Lab d'enginyeria forestal té una entitat que els acredita o que tal, no? Per tant, per això diem que és ENOLL o qualsevol altre, no? Llavors, sí, i ho torno a insistir, com que la decisió de fer un Living Lab és una situació institucional, pot ser que la institució hagi decidit que vol un Living Lab i a més que el vol acreditat. Escolti'm, doncs digue-ho perquè això te donarà molts més punts, però t'hauràs d'acreditar, això sí, i t'enviarem un consultor a qui ho faci. Si l'entitat vol fer un Living Lab, però ho vull provar, de moment no em vull enfrescar-me en un tema d'acreditació perquè encara soc molt jove, doncs digueu que no us voleu acreditar. Ja està. Per tant, acreditar vol dir obtenir un reconeixement per part d'una tercera entitat que allò és un Living Lab de debò. M'he explicat, Pepi? Estàs mutejada, perdona, Pepi, estàs mutejada. Sí, l'únic és que aquesta acreditació que vosaltres dieu que si compleix els criteris de la xarxa Agritech ja és suficient, doncs aquí què seria en aquest cas, si no tinc cap tipus d'acreditació i no tinc pla, 0 punts, no? Directament? 0 punts, ja està. Aquí tu no puntues, claríssimament, no passa res. La Cristina Domingo ens apuntava que hi ha una altra entitat acreditadora, que és la European Network of Agroecology Living Labs, i aquesta també seria una entitat vàlida per acreditar. Per això, si està acreditada per aquesta entitat, doncs nosaltres ja ho reconeixeríem com una puntuació vàlida. Som conscients que som limitats i no les coneixem totes. Per tant, us en posem una com a exemple, però vale qualsevol altra que vosaltres ens digueu que podeu. I si en poseu una, però és l'altra, al final, en el requadre final d'observacions, poseu, he posat ENOLL, però volia dir aquesta altra que no he trobat a la llista. I m'ho poseu i no passa absolutament res. Per això teniu aquest quadre final per poder resoldre si hi ha hagut un desajust en alguna de les preguntes que us hem fet. I jo crec que si comptem amb la vostra comprensió i tal, escolta'm, el que volem nosaltres és ajudar-vos i que demaneu el millor ajut possible i fer-ho junts. Carme Bernabé, també té la Sí, ara que, molt breu, ara que parlàvem dels Living Labs,
Heu dit a la presentació que hi havia 5 ajuts previstos per Living Labs. La meva pregunta és, aquests 5 ajuts aniran destinats a renovar Living Labs existents i finançar-ne de nous? I si és així, com està previst distribuir-los? Vale, molt bé, Carmen, boníssima pregunta. Tu, quan omplis el formulari F1, veuràs que et fem aquesta pregunta, no? Et preguntarem si el Living Lab per al que estàs sol·licitant un ajut és un Living Lab nou o un Living Lab existent. Però, malauradament, pels existents els posarem tots en el mateix calaix. O sigui, la xarxa... O sigui, el demanar-te si és nou o és vell és perquè, clar, si ja no te demanarem que te llegeixis les condicions del que és un Living Lab, perquè si ets un Living Lab que ja existeix no te molestarem innecessàriament, no? Per tant, et saltarem algunes preguntes del formulari 1 perquè tu ja ets un Living Lab que ja existeixes, no? Per tant, però a nivell d'ajuts, com que ara hi ha més membres de la xarxa, pensem que el que és de justícia és finançar els millors. Competiran en igualtat de condicions. Competiran en igualtat de condicions. Això és el que volíem. Això era la pregunta, sí. Perfecte, gràcies. De res, Carme. Més preguntes? Algú en el xat o de viva veu? No? Crec que no. Ja ens hem endarrerit 15 minutets, però bueno, ha sigut per un bon motiu, Està molt bé. Així que, doncs res, si no hi ha cap més pregunta, només agrair-vos la presència. Esperem que, com deia l'Agustí, que sigueu molt prolífics demanant-nos ajuts i que puguem repartir tots els recursos disponibles per enguany en aquesta primera convocatòria, tant de bo. Tant de bo. Si teniu qualsevol dubte en el procés, problemàtica, challenge, hem creat també des de la pròpia plataforma el formulari i et permet anar ficant comentaris. També hem creat una adreça perquè us podeu adreçar en cas que hi hagi qualsevol tipus de conflicte. I si no, doncs a qualsevol membre de la xarxa estarem encantats. O sigui, el que volem és que això sigui el més directe i fàcil possible i que tothom pugui demanar els ajuts i aconseguir-los. Tant de bo, tant de bo. Així que res més, moltes gràcies per la vostra atenció pel temps i estem esperant i frisant que presenteu moltes propostes en aquesta convocatòria d'ajuts. Us enviarem, tindreu disponible aquesta gravació per si la voleu tornar a mirar o fer-la arribar a investigadors que no hagin pogut venir. I el PPON. I també us enviarem juntament la presentació que hem fet servir per aquesta sessió. Inclús la podem penjar a la web o... D'acord, sí, ho farem arribar d'alguna... Per qualsevol dubte, doncs, telèfon, mail, el que necessiteu. D'acord, doncs moltes gràcies. Tanquem sessió. Tanquem la sessió. Molt bé. Gràcies. Estem en contacte. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu, moltes gràcies. Hi ha algú ja que ha començat a obrir